Les patates fregides provoquen càncer. Si més no, aquest era el titular de molts mitjans l'any 2018 arran d'una sentència judicial que obligava a Starbucks a informar de la presència de substàncies potencialment canceroses en el seu cafè. I com no podia ser d'una altra manera, el periodisme va fer de les seves. De cop i volta, l'acrilamida i les patates fregides eren en el punt de mira de la premsa i de la població. Però com pot ser que aquest soroll que tant ens agrada ens pugui fer mal? Trobem la resposta en una simple i quotidiana torradora. El característic color daurat de les galetes, el de la crosta del pa i, en general, el de qualsevol aliment que d'alguna manera es torra o es forneja és a causa del que es coneix com les reaccions de Maillard. Les reaccions de Maillard no són més que una interacció entre aminoàcids i sucres reductors. Es produeixen per sobre de 140 graus i resulten en una gran varietat de compostos. En aliments amb una gran quantitat de sucres, com són el pa i les patates, les reaccions seran més intenses, però també es produeixen en el rostit de la carn o en el torrat del cafè o del te. Pensem en una llesca de pa. Abans i després de torrar. Canvia el color, canvia l'aroma i també canvia el gust. Tot això són efectes derivats de les reaccions de Maillard. Com ja hem vist, les reaccions de Maillard són responsables del gust característic de les galetes o del pa, però també ho són de la producció d'acrilamida, un component perjudicial per al nostre organisme. L'acrilamida està considerada com a possible carcinogen per als humans. Llavors, com les patates fregides contenen acrilamida, és veritat que produeixen càncer? No, i provaré de demostrar-ho. Un dels principis bàsics de la toxicologia és que el verí depèn de la dosi, i el cas de l'acrilamida no és una excepció. Us presento al Joan, el nostre subjecte de proves per a aquest experiment. El Joan és un addicte a menjar patates fregides i està preocupat pels perills de l'acrilamida. Cada dia en menja unes quantes. Serà suficient per causar-li càncer? I ara anem a fer una mica de matemàtiques. Segons estudis de toxicologia, la dosi màxima diària per tal de no experimentar riscos de càncer és de 2 micrograms per cada quilo de pes. Després de fer unes quantes proves al Joan, sabem que pesa 70 quilos, està en forma i porta un estil de vida saludable. Això implica que cada dia hauria de menjar 140 micrograms d'acrilamida per tenir risc de patir càncer. En els últims anys, el contingut d'acrilamida en els aliments ha disminuït molt. Ha passat de situar-se molt per sobre dels 700 micrograms per cada quilogram de patates a, l'any 2016, situar-se molt poc per sobre dels 400. Si utilitzem com a referència les dades del 2016, sabem que cada quilo de patates conté 412 micrograms d'acrilamida. Però si no vol patir cap risc, el Joan ha de menjar com a màxim 140. I si fem els càlculs, voldrà dir que com a màxim el Joan haurà de prendre cada dia 340 grams de patates. Això és molt o molt poc? A priori pot semblar poca cosa, però si ho mirem amb els ulls d'un nutricionista i prenem com a valor de referència unes 540 quilocalories per cada 100 grams de producte, voldria dir que el Joan, només de menjar patates, rebria més de 1.800 quilocalories cada dia. I això sense tenir en compte greixos, sal i additius. Però dels additius ja en parlarem en un altre vídeo. Però estàvem parlant sobre el Joan i la seva dieta. Com ja sabem, el Joan porta un estil de vida saludable, fa exercici i es manté en forma. Segons els nutricionistes, això voldria dir que cada dia hauria de menjar unes 2.400 quilocalories. Doncs bé, menjar aquesta quantitat de patates representaria més del 75% de la seva dieta. El meu camp és la tecnologia dels aliments. No sóc nutricionista ni sóc endocrino, però estic segur que abans patria altres efectes en el seu cos que patir càncer per culpa de les patates. Dit això, és responsabilitat de la indústria alimentària buscar els mètodes perquè els aliments que ens arriben a casa siguin segurs i, en el cas de l'acrilamida, buscar els mètodes per tal de cuinar a menys temperatura per evitar la seva formació. Així doncs, la propera vegada que apareguen titulars alarmant del risc de càncer derivat de l'alimentació, us recomano que com a mínim els poseu en dubte. I un últim consell, mengeu de tot sense abusar de res. I no patiu si algun dia us voleu donar un caprici, no us farà cap mal. I jo ara me'n vaig a menjar unes patates. Salut!